Nois, de debò no sabem fer això. Tant temps d'assajar per això. Però si els vostres pares ho farien millor, home. Estàs on te vas? Baixeu de l'escenari un moment. No, en sèrio, baixeu. Baixeu-m'ho. A veure, hi ha pares o mares de sisè voluntaris que vulguin pujar a l'escenari? Que s'obrin els llums, llums! Ja. A veure. Segur que ja no parlar. Ja. Ui, mira! Mira, estan tots aquí. Ui, mira! I saben cantar, també, els pares. Jo crec que sí. Seieu, podem tirar una maçó. Vinga, bon. A veure, rebem amb un fort aplaudiment als pares que arreglaran l'acte, I és fort! Que ells ja estan acostumats. Fort! A veure que es col·loquin també. Ja gairebé. Que tenen una mica de vergonya, però ja estan a les mans. A veure, Pep, què et sembla si deixem els nois i noies de sisè que en comptes d'estar als laterals per veure l'actuació dels pares si es poden posar al davant, no? Que els veuran millor. Va, molt bé, vinga, som-hi! Aviam que ho feu bé, perquè si no el Pep ho renya, no podia ser menys de les aletes. Molt bé. Brotes a part, els de 600 també se les sabien.
O sigui que si volen poden pujar a cantar amb els seus pares. Sí. Corre! Tots amunt! Corre! Vinga! Va! Anem. No us ho esperàveu, això? Hem guardat la sorpresa molt ben guardada.